Assassin's Creed Unity és la primera entrega d'aquesta saga en la nova generació de consoles, que segueix l'estela de les entregues anteriors, s'allunya de l'estil de l'Assassin's Creed 4 Black Flag per tornar una mica als orígens dels primers Assassin's Creed, on el nostre mapa principal és una gran ciutat i fem un munt de missions dintre d'aquesta ciutat, en aquest cas París. Gràficament el joc és espectacular, seguint en la línia d'aquesta saga. Quan va sortir el primer Assassin's Creed, a la generació anterior, realment va impactar, i aquest joc continua en aquest nivell. És a dir, París és una ciutat grandíssima, la ciutat més gran de totes les que hem tingut fins ara. Fins i tot el mapa és més gran que tot el Carib de l'Assassin's Creed Black Flag. És una ciutat enorme, amb tots els seus monuments principals, preciosa, molt detallista. A més, aquesta vegada podem entrar dintre de moltes cases, podem pujar dintre dels diferents pisos de les cases, entrar per les finestres. Per tant, és una ciutat que està molt més oberta que abans. Abans només podíem visitar l'exterior de la ciutat. Ara molts edificis tenen interiors que podem explorar, trobar secrets o simplement mirar-los i deleitar-nos. En aquest sentit, gràficament, doncs el joc segueix sent espectacular. Quan ens pugem a una edificial, a una torre i veiem la vista de París, naturalment, mirant lluny, veiem Popping, però en general, diguéssim, és bastant espectacular. Pujar-se a dalt i mirar París des de dalt és molt, molt bonic. Els personatges, diguéssim, també estan ben animats. Les expressions facials no són les millors que podem trobar en aquesta generació. El The Witcher 3 o el The Order, per exemple, tenien millors expressions facials, però estan bastant bé, seguint en la línia de la saga. Té alguns efectes gràficament, sí. Té alguns bugs, té algunes textures que els hi costa carregar, baixades de framerate. Quan el joc va sortir tenia bastants glitch i bugs i problemes gràficament. A aquestes alçades, amb els diferents parches que han sortit, ja estan tots arreglats. Per tant, ara mateix el joc llueix millor que quan va sortir, que tenia alguns problemes. Així, gràficament, en la línia de la saga, diguéssim, no se li pot objectar res. És un joc realment molt maco. Pel que fa a l'apartat de so, Assassin's Creed tampoc no ha estat mai una franquícia que es destaqui per les seves bandes sonores. No recordem cap cançó ni cap composició, diguéssim, mítica o clàssica d'aquesta saga, no? És a dir, la música és més que res música ambiental, música una miqueta més frenètica en alguns combats i persecucions, que està bé, però no destaca, sempre es queda en un segon pla acompanyant l'acció. El que sí que havia destacat abans era el doblatge, tant en castellà com el doblatge en anglès. Sobretot el doblatge de la segona entrega, ja que quan posàvem el personatge parlant en anglès, l'Edge Auditorio tenia un marcat accent italià. De fet, semblava que estigués doblat per un italià parlant en anglès. La resta dels personatges igual, no? Això et ficava més en la trama i en el personatge. En aquest cas no és així, El doblatge flaqueja una mica. El nostre protagonista és francès i parla un anglès massa bo, diguéssim. Pràcticament no té cap accent francès. El té una mica, però més aviat sembla que sigui un anglès o un americà intentant imitar l'accent francès. No està tan ben aconseguit en aquest sentit. Aquesta entrega situa la seva història en l'època de la Revolució Francesa, però en aquest cas, diguéssim, es desenvolupa una manera una mica diferent als altres Assassin's Creed, ja que aquí els assassins no tenen tant de protagonisme dintre de la trama històrica. En els anteriors jocs, els assassins, diguéssim, provocaven molts esdeveniments, tenien molt de protagonisme, semblava que intervinguessin molt en la història, no?, de la humanitat. Fins i tot en l'Assassin's Creed 2 Brotherhood arribes a matar un papa. En aquest cas no és així. Es mantenen més en l'ombra i els esdeveniments de la Revolució Francesa van ocorrent, diguéssim, al marge de les nostres accions, sí? Nosaltres no intervenim de manera que afectem en la història, si bé és cert que interactuem amb alguns personatges històrics. El nostre protagonista es diu Arno, és un orfe, el seu pare havia estat assassinat i l'acull una espècie d'aristòcrata que en realitat forma part dels templaris.
Quan aquest pare és assassinat, el pare adoptiu d'Arno és assassinat, l'Arno, diguéssim, busca venjança. A ell li és bastant igual tot el tema d'assassins i templaris. Ell s'uneix als assassins perquè pretén aprofitar-se de la seva xarxa, diguéssim, de comunicacions, d'espia i de recursos per trobar els assassins del seu pare adoptiu. Mentrestant va descobrint més coses de la seva pròpia història i de la seva família. Però ell intenta mantenir-se bastant al marge i realment no forma part del credo dels assassins, sinó que intenta aprofitar-se'n i al mateix temps va intervenint en els esdeveniments històrics segons com a ell li convinguin. Això és interessant perquè fa que aquest personatge sigui el més complet, diguéssim, psicològicament de tota la saga, no? A vegades va amb els templaris, a vegades va amb assassins, a vegades va per lliures, baralla amb els assassins, és a dir, fa les coses a la seva manera, té, diguéssim, una personalitat pròpia. Lamentablement, tot i així, és un dels protes que menys carisma té de la saga. No han aconseguit, a pesar que el personatge psicològicament és complexa, i amb la seva manera de parlar, d'actuar, no té carisma, com tenia, per exemple, el Legio Auditore, no? És un personatge complex però que no empatitzes amb ell, diguéssim, no arriba, no és un personatge, diguéssim, carismàtic, lamentablement. Però en general la història està bé, ens trobem amb personatges històrics com Robespierre, que el pinten com un malparit, amb Napoleó, quan encara era un tinent, i l'ajudem en algunes de les seves missions. És prou interessant. Pel que fa a la jugabilitat, és molt semblant als anteriors Assassin's Creed. Tots sabeu com funciona, tenim una gran ciutat per explorar, fem servir el parkour per encaramar-nos a tot arreu, els moviments cada vegada estan millors, la veritat, el parkour funciona molt bé, Bàsicament ens dediquem a pujar a torres altes per explorar els diferents barris de París. Ja he dit que París és una ciutat grandiosa, és enorme, però aquest joc és un gran exemple de per què no sempre més vol dir millor. És a dir, el joc és massiu. París és bestialment gran, és tan gran que si seguim només la trama principal no arribem a explorar ni la meitat dels barris de París. Cada barri té un munt de llocs per descobrir, un munt de missions secundàries. El problema del joc és que les missions secundàries semblen sobreres, no estan connectades amb la trama principal. Per exemple, s'han tret algunes missions dels anteriors jocs, com per exemple la defensa dels centres dels assassins que hi havia en els Revelations. Era un sistema de Tower Defense que no acabava de funcionar del tot bé, tenia problemes, però tenia sentit dintre de la trama, no? Tenia sentit que els templaris anessin a atacar la base dels assassins. En aquest cas, les missions secundàries no tenen cap mena de sentit. Per exemple, eren unes missions en les quals et dediques a resoldre crims, en el qual et dediques, diguéssim, a anar a les escenes dels crims, buscar pistes per amb la gent, acusar-los, però no té cap sentit amb la història. Simplement el protagonista entra dintre d'una comissaria i li diu «T'ajudaré a resoldre els crims», perquè li ve de gust fer de justiciero de la ciutat, com el Charles Bronson. I a sobre les recompenses que et donen normalment són armes que acostumen a ser pitjors que les que ja portes. És a dir, no té cap mena d'al·licient. Després hi ha moltes missions secundàries que simplement és lo típic de perseguir aquest tio, matar aquest tio. El joc ens prometia poder viatjar en altres èpoques de la història de França, emocionant. Podem anar a un escenari on estan construint la Torre Eiffel, un altre escenari on els nazis estan invadint França, París, la Segona Guerra Mundial. Però acaba sent decepcionant, perquè al final només són unes missions secundàries on ens dediquem a córrer recollint una espècie d'arxius que estan per allà volant abans que s'acabi el temps, com si fos una espècie de pantalla de bonus d'un joc de l'època dels 8 i dels 16 bits, no? És a dir, té molts continguts, moltes missions secundàries, però no tenen substància. No tens cap al·licient per fer-les. És veritat que el joc t'ofereix, si vols, 200 hores de joc. Però és que no ve de gust, és a dir, ni tan sols tens cap al·licient per explorar nous barris de París, perquè tots els barris tenen més o menys el mateix tipus de missions. Almenys s'han tret algunes missions pesades, com les missions en què havies de seguir de lluny a les persones mentre escoltava les seves conversacions, no? Pel que fa al sistema de combat,
és millor que els anteriors Assassin's Creed. Ara ja no ets una màquina de matar a base de fer contraatacs, ara és molt més difícil, has d'intentar evitar més la lluita si no estàs molt ben preparat i no tens un bon equipament, perquè quan et rodegen t'ataquen més d'una a la vegada, no és tan fàcil eliminar-los fent servir contraatacs. O sigui, en aquest cas això s'ha millorat, el joc ara és una mica més de sigili i no recorres tant al combat, no es converteix en un hack and slash com els anteriors Assassin's Creed, no? En aquest sentit el joc ha millorat. El tema de l'equipament, ja no has de comprar equipament en botigues, cosa que és poc realista, però és una mica més còmode, perquè ara l'equipament entres en el menú principal del joc i ja tens gairebé tot l'equipament disponible que pots comprar si tens suficients diners, no? Per la resta del joc és molt semblant. Bàsicament tenim una base dels assassins, tu pots anar comprant bases, millorant-les, guanyar impostos, recursos de la ciutat per ampliar les teves bases, per comprar més equipament, i hi ha missions variades, no? Missions d'assassinat, missions que t'has de colar en un edifici, robar coses, en la línia dels altres Assassin's Creed. S'han inclòs missions cooperatives, hi ha diverses missions secundàries que pots jugar sol o pots jugar en cooperatiu fins a 3 assassins més, no? I que fer una estratègia per resoldre la missió de manera més eficient. Però vaja, tampoc no és que tingui un gran al·licient fer això. Per la resta del joc segueix, diguéssim, amb la línia bàsica. Si haguéssim de resumir el joc, aviam, és un joc amb qualitat, diguéssim. El joc està bé, és un joc molt sòlid, gràficament és bonic, la mecànica està bé, però li falta ànima al joc. Els primers Assassin's Creed donaven la sensació de ser obres d'artesania. Aquest sembla sortit d'una cadena de muntatge, no té personalitat, no té res que el faci únic, és el mateix de sempre. Després del Black Flag, que semblava, diguéssim, un punt d'inflexió, dius, per fer una cosa diferent, una cosa novedosa, fresca, aquest torna als orígens, però és el mateix. Simplement t'ofereix moltíssim contingut, un escenari immens, però aquest contingut, diguéssim, no té al·licient per jugar-lo. Simplement és més coses a fer, però a l'hora de la veritat, diguéssim, al final te'n canses i dius, bueno, vaig acabar la història i ja està. I realment la història no és tampoc gaire memorable. Fora de la història principal de la Revolució Francesa, la història, diguéssim, de l'època actual ja pràcticament és totalment nul·la. És a dir, el teu protagonista simplement està col·laborant amb la resistència dels templaris i et fan servir per obtenir tanta informació com puguin sobre els diferents assassins, no? Però ja està. És a dir, és simplement una entrega més, no té res, diguéssim, que la faci única. És un bon joc, però probablement el disfrutarà molt més una persona que entri a la saga per primera vegada que no pas els que fa temps que seguim la saga des dels seus orígens i que, diguéssim, està degenerant en una cosa, diguéssim, que és sempre igual i repetitiva. Tot i això, és un joc sòlid i si us ve de gust, teniu curiositat, doncs pot valdre la pena provar-lo.